somiant en poder ser el millor del món. Lluiten, lluiten entre ells i no se sap qui serà el guanyador. Salten, corren, es barallen i no paren de donar-se cops. I l'estadi crida amb la gran lluita. Qui serà dels dos el gran superheroi? Els crits que donen són tan forts que fan tremolar el cel i els cors bateguen forts de cansament. Fins on faran arribar el límit de les forces? Que donen són tan forts que fan tremolar el cel. Qui serà, qui serà, qui serà el que guanyarà? Somiant a poder ser millor del món. Rostres gira i sua la seva pell sota aquest cel que està vermell. O ara o mai. Si no el guanyo, això pot durar hores. Però com ho faré per acabar-lo? És tan petit que és difícil saber on pegar. És molt petit. Precisament me'n puc aprofitar. Bé, aquest cop t'enviaré a terra. Què? Un salt prodigiós! Oh, no pot ser que tots dos estiguin cao.